Tu dius, la nostra causa no rutlla. La foscor creix, les forces van baixant. Ara, després de tants anys de feina, estem pitjor que comença. Però l'enemic segueix aquí, més fort que mai. Les seves forces sembla que han crescut. Presenta un aspecte invencible. Hem comès errors. No podem negar-ho. Cada cop som menys. Les nostres consignes són confuses. L'enemic distorsiona moltes de les nostres paraules, fins a fer-les irreconeixibles. De tot el que vam dir, què és fals? Una part? O tot? Amb qui podem seguir comptant? Som el que ha quedat? Marginats del corrent de la vida? Marxarem cap enrere, sense que ningú ens comprengui? I sense comprendre els altres? Depenem de la sort? Tu preguntes aquestes coses. No esperis cap resposta. Excepte la teva.